d'aquesta setmana a la Caixa Màgica. Ha superat el francès Gael Monfils en dos sets, 6-1 i 6-3 en 1 hora i 18 minuts. Demà, a partir de les 2 de l'hora baixa i per IB3, el rival serà Nicolás Almagro. És el darrer obstacle per arribar a una final en què s'espera un duel inèdit enguany entre el manacorí i el suís Roger Federer. Sí que el primer set ha jugat bé, ha fallat molt poc, en el meu drive he aconseguit dominar-lo i fer-lo córrer molt i la veritat que m'he notat molt bé. No? Després del segon set ja t'he dit que el partit s'ha tornat més difícil, però bé, l'important és que s'ha solventat quan s'ha tenia solventat i al final pues, sense sofrir molt estic en les semifinals que no m'han tornat. Ja ho veus, una gran victòria de Rafael Nadal que ha viscut de prop la nostra enviada especial a Madrid, Marta García. Ja només falta un darrer escaló, el de repartir contra Nicolás Almagro abans de repetir final a Madrid. Avui Rafael Nadal ha demostrat que és un ferme candidat al títol. Cap dels intents de Monfils per desbaratar-lo han estat efectius. Abans de començar amb Monfils, repassava per darrera vegada la lliçó. Pot ser per mantenir-la tant en secret ha acabat per no funcionar. El francès ha corregut, i molt. Nadal l'ha fet moure de costat a costat de la pista, però això no ha estat suficient davant un home que sap com fer mal. Al manacorí li han bastat dos breaks al quart i al sisè joc per granar-lo amb un 6-1 al primer set. El segon, en vista de l'èxit, Monfils ha canviat d'estratègia. Mentre el partit anava normal, crec que estava jugant a un nivell bastant alt i després el partit s'ha donat un pal loco. No? Ella ha començat a treure i a poder fer punts més curts i la veritat que no era fàcil jugar. El francès s'ha dedicat a perdre temps, a clamar al públic i a celebrar punts com si d'un partit es tractàs. Però ni això ha pogut desconcentrar un Nadal intractable. Amb dos nous breaks al segon set, el manacorí ha guanyat la partida. Ara l'espera una semifinal espanyola contra Nicolás Almagro. I una dada més, tots dos tenistes estan ansiosos per guanyar. És un partit molt complicat i bé, jo intentaré fer-lo el millor possible per intentar estar a la final, que seria un gran torneig per Madrid, on està número 2. Ho hem vist.